Per tant, portàvem uns 20 anys sense fer gestió, o sigui que el bosc estava a punt per fer el desastre que va fer un gran incendi. Aquesta és la masia La Rovira, situada a la carretera BB-5303, entre Viladrau i Seva. Un espai enmig de la naturalesa, on es respira tranquil·litat, on un es pot perdre contemplant el seu entorn, escoltant com li parlen els arbres, com les pinyes s'amaguen entre l'herba. En aquesta zona, el 31 de juliol de 1983, a 12:15 del migdia, començava l'incendi forestal més recordat pels tradellencs, el que ha estat considerat el primer gran foc de Catalunya. Un incendi que va deixar el municipi de Taradell pràcticament sense bosc. Un incendi que va veure córrer un poble rere les flames. Això fa 30 anys, era una pineda de pi roig, madura, amb uns arbres alts. Això va quedar arrasat. En aquests 30 anys hi ha hagut 3 fases de regeneració. La primera fase van créixer brucs, matoll baix, sobretot la bruguerola, és una planta que la tenim aquí, interessant, és un bruc petit, i això va aturar l'erosió i va permetre que plantes petites estessin els 5-6 primers anys ocupant la zona d'aquí, i a la vegada ocells i vertebrats típics de zones molt seques. De pensar que això és una terra molt sorrenca, molt seca. Llavors, al cap de 6-7 anys, van començar a haver-hi arbres una mica més alts, va prosperar el roure, que el veiem aquí bastant abundant. També va haver-hi el trèmol, que són aquests pollancres que veiem per aquí, és un pollancre invasor, i també en tenim per aquí. Aquest trèmol va començar a ocupar tota la zona. Els roures van créixer una mica i ja vam estar parlant dels primers, entre el 6è i el 15è, 20è any, d'un principi de bosc. Els arbres anaven creixent i ja van començar a sortir espècies típiques d'ambients forestals. Clar, fauna forestal els primers 10 anys no n'hi havia. Trobàvem ocells estepàrics aquí, ocells típics de les estepes africanes. Trobàvem ocells típics de zones molt seques i molt obertes. Aquests ocells van estar-hi els 6-7 primers anys, després van marxar, després vam trobar ocells típics del que anomenem brolles, que són matollars, que encara hi són, i ara és quan comencem a trobar la fauna forestal, que ha estat 20 anys sense ser-hi. Trobem pigot verd, pica-soc blau, trobem astors, que són rapinyaires típics dels hàbitats forestals. Fa 5-6 anys que hi tornen a ser-hi. Al primer moment, els polítics que sempre els agrada quedar bé i que tenen la necessitat de fer-ho perquè se'ls torni a votar, prometen moltes coses. I no me n'haig d'amagar que jo quasi bé m'ho creia. En algun moment, una reunió que vam fer a l'Ajuntament de Taradell, m'ho creia. En el moment que es va fer no hi va haver cap suport. De l'administració. O sigui, aquí l'únic suport que hi va haver va ser l'Ajuntament, que es va portar molt bé intentant ajudar en el moment de fer el foc, però després no vam tenir cap suport. Ajuda zero. Ajuda zero. Què es va fer? Per la iniciativa privada i conjuntament amb el Consorci Forestal de Catalunya es va fer un pla de gestió i millora forestal conjunta de tots els afectats. És com si tu vols fer una casa i no tens projecte, no tens com han de ser els fonaments, com es marca, com has de fer els sostres. Un pla de gestió i millora forestal és un projecte, és el que diu com s'ha de fer la gestió i com s'ha de portar a terme tot plegat. Molt important, tothom l'hauria de tenir. Quan es va acabar el bosc, el primer que es va pensar era intentar
parar o sigui, que no s'erosionés i que no marxessin la terra, el que sigui. Esclar, hi havia molt de pins, moltes tonelades de llenya. Al mes d'agost recordo que es va fer una subhasta amb els propietaris més o menys, que hi va venir a Promade, Verdolet, Girbena, etc., per vendre la fusta i per fer els treballs almenys de parar l'erosió si venien pluges al setembre o l'octubre. Jo crec que es va fer una cosa malament. Costa poc dir-ho ara al cap de tants anys, perquè al final es va fer tot el que es va poder. Però potser si hagués tardat un any o 2 mesos a retirar tants troncs cremats, potser haguéssim evitat una mica l'erosió. Bé, això és sobretot a la zona més de la banda de Montseny. Però el que sí que es va fer molt bona feina al cap d'uns anys va ser començar a seleccionar els arbres que anaven creixent. O sigui, els rebrots de roure i d'alzina petits es van començar a tallar, es van començar a guardar els que eren més macos i evidentment això et fa avançar una quantitat d'anys que la natura tardaria moltes més dècades a fer-ho. I això es va fer a la major part del bosc, de pensar que els propietaris estaven molt mentalitzats i amb això van fer una bona feina. A aquests boscos, al Soleil hi havia pi pinyer i pi blanc. A les Bagues hi havia pi rajolet i pinasses. Però tenen en compte que molt abans hi havia roure. Què va passar? Que en aquell temps, van passar, el meu avi i els altres, tallaven el roure perquè era més apreciat el pi, en aquell temps. I llavors, què va passar? Que el roure van desaparèixer d'aquestes bagues, la baga de Masgrau, la baga que puja cap al castell, etc. Què va passar? Que quan va passar el foc, es van treure tots els pins i al cap d'uns anys van rebrotar els roures d'arrel, o sigui, perquè esclar, de gla no n'hi havia, però es va fer unes rouredes, que és el que ara hi ha, barrejat, amb alguns pins que es van salvar, que pinasses i pi rajolet, pi pinyer no tant, però s'han anat repoblant a les zones, a les Bagues on ja hi eren, però el roure és el que domina. Abans hi havia una pineda de pi roig, que en el fons és un bosc que nosaltres anomenem secundari, que no li tocava. O sigui, el pi roig fa uns quants centenars d'anys o unes quantes desenes d'anys es va plantar. La gestió forestal permetia que el pi roig anés proliferant molt bé, perquè en aquell temps el pi roig era l'espècie que s'aprofitava més i per tant els roures i tot això es treia. Al cremar-se surten els roures, surten les alzines i evidentment que s'abaixa molt el risc d'incendi i la biodiversitat augmenta. L'únic que podem veure aquí, i que és una mica la llàstima d'aquest terreny, és que potser a l'haver-hi pèrdua de sol, hi va haver-hi molta erosió, la quantitat d'arbres ha baixat. I això sí que costarà una mica de recuperar, perquè són sols molt sorrencs, va haver-hi molta erosió, i costarà una mica que hi hagi tanta quantitat d'arbres com les que hi havia abans. Però hi haurà una roureda molt maca. Vull dir, aquí a la vessant del castell veiem roureda i alzinar, tot cobert i amb una qualitat bona. A la zona, sobretot a Baix Panedes, a la zona de Vall Mitjana, on els propietaris van ajudar, o sigui, van ajudar a que els rebrots creixessin bé, a seleccionar els rebrots, allà els arbres són més grans i per tant allà hi ha un bosc una mica més ben constituït. Que hem canviat un bosc que era molt combustible per un bosc que ara no és tant ni molt menys. A la part Obaga tenim moltes rouredes, això és molt important, molt. Les parts solanes, soleies, i tenim més alzina, l'alzina crema més, però de totes maneres ens ha canviat el tipus de combustible, ens ha canviat, ara hi ha menys risc. Va haver-hi uns anys, jo diria des dels anys, per dir alguna cosa, els anys 85, el 95, el 2000, on hi havia molta verdissa, es va embrutar molt, perquè encara no hi havia arbres grans, va entrar molt la llum i clar, hi havia molt risc d'incendi. Ara tot això ha baixat, s'ha arreglat bastant, s'ha netejat, l'herbós ha crescut molt, i l'herbós protegeix la llum i deixa el terra més net, i ara el risc d'incendi és molt baix aquí. Vull dir que en aquest aspecte s'ha fet bé. It's a mystery to me. We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need until you have
have it all, you won't be free. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. When you want more than you have, you think you need. And when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place. 'Cause when you have more than you think, you need more space. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. El 31 de juliol de 1983, jo en aquells moments tenia 48 anys. La meva mare era viuda i jo en aquells moments representava el reig. Jo recordo que era un diumenge i en aquells dematí, com cada dematí, vaig anar al parc d'esports a jugar a tenis. Recordo que feia un dia esplèndid, vam fer una partida de tenis, vaig arribar aquí a casa i recordo que des d'aquest terrat d'aquí vaig veure una fumarada que venia cap aquí. On dir, què pot ser això? De seguida ja ens van dir, ha començat un foc a la Rovira. Hi havia els meus 5 fills. I sé que acabàvem de dinar, perquè dinem d'hora, i van sortir i van dir, uita, quin fum que es veu allà, o quina boira, o quina cosa més estranya. Vam sortir tots i venia de Taradell. I vam dir, això és foc. Ostres, ens vam mobilitzar de seguida. Jo me'n recordo, estava dinant a casa dels meus pares, concretament aquí. I devien ser els vols de, no sé, ara no me'n recordo si eren les 2, quarts de 3, aquests vols, que em van trucar de l'Ajuntament, dels municipals, que hi havia foc, venia foc per Seva. Em van venir a buscar, ens en vam anar, perquè en aquells moments no hi havia ni l'alcalde, ni en Cruells, ni en Mia. I llavors jo era el que històricament estava responsable. I bueno, em van venir a buscar, vam anar a veure el foc com pujava per Coitallops, ben bé dalt de tot, i sé que ens van fer fora ràpid perquè pujava molt, és a dir, el vent era molt fort. Jo venia de dinar de Vic i quan pujava per allà, sortia de Vic i vaig veure un fum per aquí dalt. Vaig pujar, vaig anar a casa d'un company i costi dir que aquí hi ha fum. Vam pujar fins a la Guaitallops i ja ens vam adonar que ja hi havia la gent que baixava de per aquí. I llavors, com que era de l'Ajuntament, de seguida em vaig anar a l'Ajuntament, allà vaig trobar un altre regidor que va ser el primer que va arribar, que era en Mia Cruells, i vam començar a trucar i a muntar una mica tota la infraestructura que es va muntar en aquells moments. Nosaltres estàvem dinant i ens van trucar des del Parc dels Ports dient que veien una columna de fum per la zona de Can Moreu i, esclar, vam mirar ja per la finestra i vam veure que era una columna de foc forestal, que era important, i ens vam anar cap allà. Esclar, vam anar cap allà, però amb els vehicles normal, no teníem vehicles d'extinció, no teníem absolutament res.
Ja vam veure que el foc estava al costat de la carretera, a la zona terme municipal de la Rovira de Ceba, a la zona de Pla Maró, i que avançava, però molt ràpid. Jo, llavors, quan va començar el foc, vaig parlar amb la gent que treballava aquí a casa, sobretot amb en Miquel Masó, i de seguida ja es vam trucar. En aquell temps, naturalment, no hi havia els mitjans que hi ha ara, però de seguida la gent es va conscienciar i el primer que vam fer aquí va ser, si ve d'allà, nosaltres teníem en aquell moment 3 finques forestals. O sigui, que Puiggrifó, que està tocant a Creu de Pedra, diguéssim, al cantó de Ceba, llavors la Caseta de l'Hortalà i Masgrau. En aquells moments, la idea nostra va ser intentar, aviam si amb motosserres podíem tallar arbres i fer un pont, i vam agafar amb cotxes i vam anar cap a la carretera de Viladrau, i quan vam ser dalt a tocar Puiggrifó, ja vam veure que allò seria impossible. Quin problema vàrem tenir? Que tirava vent de ponent, es havia fumigat tota la vora de la carretera de Viladrau, per tant, l'acabada de Viladrau a Ceba, per tant, havia anat fent la vora de la carretera, de cop i volta aquest país i aquesta zona, allà a les 2:15 de la tarda gira la marinada, que per tant és un vent de sud cap a nord, doncs tenia un front molt gros que ens el va tirar cap a sobre. No hi havia pràcticament res a fer. Vam anar a donar una volta, sí que va venir, en aquell moment hi havia el Guàrdia Civil, ens van portar a la Collada, però ja vam veure que sortia pel castell d'en Boix, imagina't si pujava ràpid, però això en poca estona, I ja de seguida, bueno, van venir, ens van posar el control a l'Ajuntament, a les sales, i a partir d'aquí van començar a moure tot. Ens vam mobilitzar de seguida. Jo era regidora, en Reig no hi era, i vam anar directe a l'Ajuntament. El que passa que era un dia que feia molt vent i el foc és que era incontrolable de totes maneres, era incontrolable. La segona vegada que vaig pujar cap a la Goitinups ja no vam pas poder-hi, hi havia gent que estava desesperada perquè allà a les Píniques hi havia un dipòsit de propà i el volien buidar i tot això, sort que al final van ser els bombers que van dir que no toquessin res i van parar el foc molt abans. Llavors jo recordo que vam agafar amb uns altres regidors, vam agafar l'ambulància i vam pujar fins allà a l'enclusa i a mitja pujada per anar a rescatar gent que hi havia pujat, a mitja pujada ens anava passant el foc per dalt, amb les pinyes cremant per sobre nostre, vam haver de tornar a baixar i mira. I llavors vam estar els 2 dies per aquí organitzant la gent i intentant controlar tot el que es podia. S'escampava pel castell d'en Boix i teníem por que no anés a la Vall Mitjana, que llavors ens agafava tot el bosc ja de Taradell. Vam anar amb l'ambulància, amb en Santi Conill, en Josep Maria Cruells i l'Albert Molist, per si hi havia alguna cosa. I la segona vegada que hi vam anar ja no vam poder passar perquè estava la carretera de Viladrau ja plena de foc. Pensa que el foc va travessar, no sé si ho coneixes, a Creu de Pedra hi ha una extensió de pedra molt gran que no hi ha pis ni res. Doncs les pinyes, el foc les feia rebotar i va, amb el vent i tot, passaven i van encendre el cantó de dalt. Va ser una cosa immensa. Van arribar pocs mitjans de bombers, n'hi havia poquíssims, no és com ara. Van fer el que van poder, els mitjans aeris es van centrar a la zona de Tarrés cap a dalt, o sigui, a la zona més de Fontsavellà, perquè era el parc natural, i per tant aquí de mitjans aeris res, i poca cosa que hi havia en aquell moment de camions de bombers, o sigui que per tant era córrer davant del foc, no es podia fer res més. En aquells moments van començar a sortir els famosos les ràdios municipals. I aquí Ràdio Taradell va tenir una importància, jo per exemple, bestial. És a dir, va ser una comunicació Ajuntament, Foc i Poble que era l'únic mitjà de comunicació que hi havia. És a dir,
Jo me'n recordo que qualsevol cosa es deia, quan hi havia, a més, hi havia en Santi, que era el responsable de joventut i de cultura. Ell ho va muntar-ho tot perquè a través de la ràdio hi hagués una comunicació total al poble. Jo recordo molt bé que estàvem a casa, que estàvem dinant, i vaig pujar dalt terrat perquè no sé exactament el per què ara explicar, però sé que des del terrat vaig veure la fumàrria que l'incendi començava. Vaig trucar amb l'Esteve, Vilarrasa, Esteve, i bueno, de seguida ja es va moure tot, vam anar cap a la ràdio i allà va començar a dedicar-nos només per l'incendi i prou. Jo vaig ficar-me a la ràdio, que devien ser 3:45, i em vaig sortir-ne a 2:45 del matí per anar a treballar a Barcelona, de l'endemà al matí, i l'emissora no va parar mai. O sigui, es van anar... Era un punt de referència. Teníem els telèfons fixos, suposem, pel cas. Llavors, doncs, hi havia els que anaven cap a l'Ajuntament, diguéssim, a saber notícies, i llavors venien cap a l'emissora. O sigui, hi havia uns quants que no ens vam moure, l'Esteve Vilarrasa, jo, hi va haver en Martí, la seva dona. Aquests no ens movíem de l'estudi, per dir-ho així. Però, en canvi, hi havia molt jovent que col·laborava amb la ràdio, que anaven cap a l'Ajuntament a saber coses. Llavors també gent que venia a dar-nos notícies. O sigui, va ser tot molt espontani tot i molt efectiu. Mentre hi va haver l'incendi, l'emissora no es va tancar mai. I això és una de les coses que tothom va agrair. Ho vam fer més bé, més malament? No ho sé, però de voluntat i bona fe, o posi l'objectiu que tu vulguis, però de voluntat i voler col·laborar, ho vam fer-ho i molt. Vam demanar aigua. Bueno, no vull saber l'aigua que va... Aigua per beure, pels bombers i per la gent. Recordo que feien molts entrepans i van demanar que a veure si podien fer de truita perquè ja estaven... Tot era pernil, llangonissa... Van aparèixer truites, bueno, el que ens anaven dient. Llavors, doncs, esclar, nosaltres també podíem dir que no hi havia ningú que es hagués fet mal, que la gent que no volgués col·laborar que no hi anés a fer nosa. La gent es va mobilitzar i llavors jo cada vegada que recordo aquest incendi em ve fred, perquè va ser Santa Eugènia, nanos de Santa Eugènia, nanos de Taradell, bueno, els de Taradell ja tots, els de Vic, els d'Aigua Freda, els de Tona, Ceba, tothom es va mobilitzar. I els de Taradell ja per suposat. Van portar de seguida aigua, perquè llavors va semblar que, esclar, era un foc que es podia apagar, però no es va apagar. I llavors la cosa ja va anar més gros, i llavors els bombers, ambulàncies, allò va ser un caos. Llavors vam fer que encara hi havia l'Ajuntament Vell, hi havia uns baixos, i allà vam posar unes taules. I va ser, perdona, m'emociono encara quan hi penso, la gent venia amb aigua, amb llet, sobretot llet, que si bevien que el fum no els fes mal, panets, llavors va començar els panets. Vam portar truites i jo em penso que n'hi havia de tot Catalunya, perquè hi havia truites, hi havia panets, hi havia les dones, és que no podies, escolta, vosaltres us cuideu d'això, nosaltres d'això, nosaltres d'això, nosaltres d'allò altre. Recordo que també aquí, a l'Ajuntament Vell, allà al cantó de la plaça, que hi havia un graig que hi havia abans l'ambulància de Taradell, allà es va fer tot el control, tot el que em diria, tothom donava coses, és a dir, llets, els de l'hotel feien entrepans, perquè anaven portant menjar a tots aquests voluntaris que eren a diferents zones. Aquí es va mobilitzar tot el poble, tot. Independentment de si eren de baix, de dalt, si els afectava els terrenys, els afectava a tots. Jo penso que la gent
a pesar de no saber massa el què fer, perquè a vegades, i sobretot al començament, tothom anava ara cap a un cantó, ara cap a un altre, no se sabia massa com s'havia de fer, les notícies arribaven, tot plegat et deien que la vall mitjana ja estava cremant, tot plegat et deien que no, i hi havia una mica d'histerisme per part de la gent, això és veritat, moments així no sabies massa el què fer. Però sí que la gent s'hi va abocar i tothom venia a demanar, i va haver un moment que vam haver de dir prou, hi va haver-hi un... Jo recordo també el de Ràdio Taradell, que en aquests moments es va posar al davant de tot això, informant, demanant i fent crides a la comarca perquè ajudessin. De seguida va venir moltíssima gent i al cap de poc vam haver de dir que prou gent i prou menjar, perquè fins i tot ens sobrava l'aigua i fins i tot ens sobrava el menjar. Vol dir que la resposta a la gent, tot i a vegades no ser massa controlada, jo penso que va ser molt positiva. El que sí, haig de dir, va ser la solidaritat del poble, va ser terrible. O sigui, la gent de seguida es va conscienciar i va començar a intentar apagar el foc. Recordo que l'Ajuntament va posar mitjans de menjar, etc., aigua i tot, per arribar a fer això. Jo l'únic cop que vaig sortir de l'emissora va ser a la matinada, a les... no sé, era la matinada, a les 3 o alguna cosa així, i vaig anar fins a les Eres, va ser el moment que vaig sortir, i em va impressionar molt veure tot un seguit de companys i gent d'aquí a Taradell assentats a terra allà a la plaça de les Eres, a la pret de l'Ajuntament, diguéssim, i amb les sabates fora, que veies que estaven completament agotats i no es movien, o sigui, per tornar-hi, talment que es van anar organitzant. Va ser l'únic moment que vaig sortir de l'emissora i em va impressionar molt, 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 molt. Ens trobem que tothom vol ajudar i, és clar, també la inexperiència, feia molt poc que havíem estat a l'Ajuntament, sembla que les eleccions havien estat pel juny i això va passar pel juliol, o pel maig i això va passar pel juliol, una mica d'inexperiència del que va passar i que tampoc havíem conegut massa de tots aquests casos. Sí que va venir molta gent i en el moment que llavors van arribar ja els bombers, clar, el moment dels grans problemes és que era un dia molt vent i els bombers, sobretot l'aviació, s'havien anat en d'altres llocs, estava aparcat, i tothom estava nerviós perquè no arribaven els avions. De totes maneres, de seguida va venir un bomber i en el moment que van venir els bombers aquí, es van posar allà a l'Ajuntament i ells van agafar el comandament i amb els planos llavors ja van anar distribuint. I nosaltres el que fèiem, possiblement, era a partir de les empreses que ens havien ofert aigua i que ens havien ofert menjar i tot el qual, doncs llavors muntar una colla de brigades allà que anessin agafant tot el que eren els entrepans i menjars i aigua per anar repartint els diferents comandaments que s'anaven apagant el foc per un lloc i per un altre. Quan es belluga això, tothom vol participar-hi. Llavors, si no ho fas, no ho muntes d'una manera ben organitzada, això pot ser un descontrol, i sobretot pels bomberos, perquè no saben mai, els bombers volen anar a apagar el foc a un cantó, perquè n'hi havia molts de fronts, i no sabien on hi havia la gent, no? Llavors el que es va organitzar va ser com un muntatge de tots els que venien voluntaris, apuntaven el nom i els dirigien, en aquest cas els bombers, a unes zones. Vull dir que teníem controlat els voluntariat on era. Mai més hem vist tanta gent, societat civil, que s'impliqués per intentar apagar-lo, mai. Des de llavors, desgraciadament, hem estat en molts de focs. Cap més que hi hagués tanta gent implicada del municipi, de Taradell i de fora del municipi. O sigui, la resposta de la gent, meravellosa, un 10. Va ser dels primers grans incendis que es va fer aquí a Catalunya, jo crec. I és clar, tothom, però no hi havia un ordre de comandament molt clara, tothom volia fer coses, però esclar, l'Ajuntament en aquell moment hi va posar, o sigui, recordo tot el que va poder, però la veritat és aquesta, que els mitjans en aquell moment no hi eren i bueno, jo crec que es va fer el que va poder, però el foc es va apagar quan es havia d'apagar. Aquest foc, junt amb el de Montserrat, va ser un abans i un després. Fins a aquell moment, com que es havia fet gestió, portàvem 20 anys ja no es feia gestió forestal.
A conseqüència, doncs, hi havia un sotabosc tremendo i, per tant, era per qualsevol accident va sortir un gran incendi. Va ser el primer gran incendi. Fins llavors es feien socarrades, es cremava un trosset i aquí es havia acabat. Per què? Perquè es feia gestió al bosc. La primera nit va ser molt bèstia i sé que vam estar tota la nit allà amb ell, tots els de l'Ajuntament, intentant coordinar 4 coses i fins a la segona nit. La segona nit recordo que tampoc vam anar a dormir, també vam estar allà, el que passa que la segona nit la cosa ja estava més controlada. Jo vaig estar, me'n recordo, pagant foc amb una colla, passat la collada, l'any demà, i estàvem amb una brigada, amb uns bombers, i ens van dir, van passar una avioneta, me'n recordo que portava aigua, però baixava molt baix, no? I ens va dir, aquest vigileu, ara va carregar aigua, però quan torni, que anava carregant, sembla, cap als pantanos els de ceba, i diria, no me'n recordo bé, i diu, vigileu que quan torni i hagi buidat, torna a buidar i ens trencarà els arbres. Va ser trencar els arbres. Sí, realment, nosaltres érem allà i hi havia el dels bombers, diu, ja us podeu estirar, ens vam estirar tots i pensa que els arbres es trencaven, de la força que tenia l'aigua. El vent era terrible, de tal manera que el foc va anar venint cap al terme de Taradell. Recordo que a Masgrau, que hi ha la casa de Masgrau, el foc va arribar fins a tocar la casa. No es va fer res, però per la serra també va pujar, però no va travessar cap a l'altra banda, van quedar 4 pins, però el més va quedar tot cremat. Va arribar fins a Panedes, però després va anar canviant el vent i quan va saltar cap a la zona de Viladrau es va anar parant i jo crec que es va parar perquè les condicions van ajudar a que es parés. Molta temperatura, poca humitat i el vent. El vent és el que fa més mal de tot, Almenys em vaig donar compte, perquè és que corrien. És a dir, tu estaves en un lloc, em recordo que encara aquí on era a Masgrau, que ja havia passat el foc gros, però encara havia quedat, és a dir, encara hi havia trossos per cremar. Estàvem allà i se'ns encenia el foc en trossos que no hi havia foc, que poder eren pinyes, poder eren ocells, poder era temperatura, no sé. Però vull dir que va ser 2 dies molt forts, molt. No s'apagava, és que no s'apagava perquè no es podia fer res. En aquells moments, jo potser en aquests moments no sé si es faria més coses, però en aquests moments no es podia fer res. Feia molt vent i mentre el vent no fluixés una mica ja tothom deia que no era impossible, que l'única cosa que es podia és vigilar que no hi hagués cap accident personal i intentar anar a mirar les cases de pagès, que si alguna hi hagués perill, doncs s'hagués de marxar una mica. A mi em va frapar molt un viver de bisons que hi havia, perquè la majoria eren morts. Molts anys després encara es van trobar algun bisó que, pobret, se'n va poder sortir. Però em va frapar molt aquelles bestioles allà tancades, que sense poder-los-hi, perquè ja no hi vam ser temps. Jo l'endemà, com es va acabar l'incendi, que es va acabar a Vilallagons, doncs em preguntava com pot ser, i que almenys no sabem en aquell moment, que no hi hagi hagut cap desgràcia. Jo t'haig de dir que anava amb un jeep, amb un Bravo, un d'aquells que va molt bé per mal camí, que va amb l'ona, i vaig sortir de baix als Sots de Can Moreu amb la porta oberta i amb el cap quasi bé tocant a l'Estravera, perquè per alt no podia ni respirar ni veia res. O sigui, que corria tant que va ser una gran sort poder la magnitud que va agafar tan ràpid espantava i per tant feia que la gent es retingués i s'aguantés. A Goitellots no és el que és Goitellots ara, és a dir, la segona fase de Goitellots no hi era i va passar molt ràpid allà, és a dir, va travessar la part de Goitellots pel cantó dret. El que teníem molt por era, com va passar això, va ser a la Roca. A la Roca sí que vam tenir por. I es van cremar alguna casa, hi havia una... Sí, te'n recordes? Al carrer del cantó esquerre hi havia una casa de fusta i que es va cremar. Sé que hi havia, això és un dels records que em va frapar més, que
algú filmava una pel·lícula, hi havia en Xavier Cugat, i ens va demanar per favor si podíem que els cotxes de bombers no passessin tant per la carretera. Li vam dir que els cotxes de bombers passarien per allà on fos perquè poguessin anar pel bosc. Una de les anècdotes que recordo que va passar és que estaven filmant la pel·lícula que era d'en Xavier Cugat per aquí, i recordo que no se'ls va acudir res més que amb tot el merder anar a aparcar per allà davant per aquí a la carretera. I jo me'n recordo que vaig anar i els vaig engegar la merda, els feu el favor de sortir, i havien Cugat amb el seu gran cotxe, amb els seus rolls, i me'n recordo que els van fer marxar d'allà perquè estaven fent nosa al mig del poble i ells ni se n'havien donat, ells estaven fent la seva. Jo la impotència més grossa va ser quan va passar el foc. Jo recordo que quan es va passar el foc, la impotència... Esclar, ara veus focs, però quan te toquen a tu, jo començava a veure aquelles vagues de Masgrau que estaven plenes de pins rajolets, pinasses, i amb aquella cendra i tot allò, algun animalat mort, i passejaves per allà i deies, hòstia, aquí on estàs, a la lluna o què? I era una impotència terrible. I la impotència que senties era gran, i quan els bombers van ja deixar que el deixen extingir, que sembla que tot està cremat, la desolació de passar per la carretera de Viladrau, veure tot allò, veure aquells bisons, veure tot el que havia arrasat el foc, és que et feia mal de cor, tenies mal de cor, és que no puc explicar la sensació de dir, ostres, quina gent més ferma que hi ha pel món i quin desastre que ens ha passat. La imatge d'haver perdut un gran patrimoni, d'haver perdut tot el bosc. La idea era, hòstia, ens han fotut tot el bosc, la mateixa pudor que feia, el socarrim, que les teulades estan plenes de fum, de cendres, i la sensació d'haver passat una gran desgràcia en el poble que ens tardaria molts anys a tornar a recuperar. Això de les causes va ser... Es parlava que es havia començat, per exemple, ara actualment segurament s'esbrinarien les causes, perquè dintre dels agents rurals hi ha un equip que es dedica, si tu has vist de la televisió, que marquen les zones on sembla i miren a veure si troben alguna cosa d'allò. En aquell temps no hi va haver res. Uns deien que va ser uns que passaven per la carretera i van tirar, o sigui, cigarretes, o bé intencionat. Això no... Jo, que sàpiga, no s'ha esbrinat mai. Sincerament, nosaltres sempre ens hem pensat que va ser intencionat. Ens ho hem pensat. Però, esclar, no has trobat el que l'encén. El que a tots plegats ens va fer pensar que podia ser més intencionat és que al cap de 10 anys i pocs dies, perquè aquell dia plovia, es va tornar a encendre al mateix lloc. Dius, una casualitat, això et fa pensar que hi havia algun mòbil, algú a darrere. Però esclar, no pots dir una cosa sense haver-la vista. Per tant, has de ser curós i dir que et fa pensar això, però no ho hem vist. No s'han sabut mai, jo penso que no s'han sabut mai. Del cert, almenys jo no les he sabudes mai. Sempre es va dir que va sortir pel cantó de Ceba, per l'altre cantó, però no s'ha sabut mai a veure el per què. Si va ser causa humana o si va ser causa del mateix vent, del sol, no. Jo crec que no s'ha sabut. Al cap de 10 anys i pocs dies, va tornar-hi a haver foc al mateix lloc. No va ser el mateix dia perquè plovia. Això diu alguna cosa. Diu alguna cosa de què va passar el primer cop i perquè al cap de 10 anys justos n'hi va tornar a haver al mateix lloc. Com dic justos, vull dir anys. Per dies va fallar una setmana i es van cremar 2 hectàrees. O sigui que al cap de 10 anys, això ho diu tot.
els bombers més ben preparats, ja existien les ADFs. Jo sí que aquí penso que va crear una consciència a totes les persones que el bosc és de tots, és a dir, pot ser d'un particular, pot ser de públic, pot ser privat, però és de tots. Llavors, aquí veies que tothom participava. Jo a més he dit que l'any següent, i em sembla, si no me'n recordo, l'any següent, al cap de 2 anys, es va cremar la part d'Arbúcies. I d'aquí a Taradell vam sortir, em sembla que érem 4 jeeps de voluntaris tots, i més que els que no coneixíem. Un poble que està envoltat de bosc, és un municipi que té un tant per cent molt elevat de forest, per tant la gent està molt vinculada al bosc, molt vinculada. I ha set, doncs, ancestralment lloc de gent, de feixinaires que feia feixos, de pinyonaires, encara hi ha Cal Pinyoner, que feien els pinyons, de gent taulers, o sigui, és un... I més és una gent que encara l'any passat, amb un foc que s'ha apagat perquè era petit, un que hi va haver-hi justament allà al Molins, a tocar el poble, doncs vam ser oportuns i vam ser de pressa, el vam controlar molt ràpid, però la gent que va venir no la veus enlloc més. No la veus, és un fet diferencial, sincerament. Quan et passa una cosa així, valores més la gent i el poble. Això sí. I que realment la gent de Taradell, suposo que dels altres, la gent de Taradell, de Ceba, de Balenyà, de Tona, de Vic, tots els que van venir, que la gent es mobilitza. I som un poble que ens mobilitzem. I tant de bo continuem mobilitzant-nos, amb el que sigui, amb focs, poder físics o d'altres. Jo sempre he dit, i com més gran em faig, més compte me'n dono, que el foc s'apaga a l'hivern, s'apaga amb prevenció. Per posar un exemple, un país que no faci prevenció, per exemple, sanitàriament, és un país del tercer món i només té epidèmies. S'ha de fer prevenció, s'ha de vacunar, s'ha de preparar perquè no tinguem epidèmies. El foc, el bosc, el forest és absolutament el mateix. Si el vacunem, o sigui, el preparem i fem gestió, difícilment tindrem grans incendis. All
shrinking when we're done. Glasses of water